Bon dia, bona tarda o bona nit. Som l'Uri i el César, i sigui l'hora que sigui esteu escoltant el podcast de la Universal. That's life. That's life. That's what all the people say. You're riding high in April, shot down in May. But I know I'm gonna change that tune. When I'm back on top in June. I said that's life. That's life. And as funny as it may seem, some people get their kicks stomping on a dream. Avui, com sempre, esquarterem el teu personatge preferit. César, avui em sembla que no cal que em donguis cap pista, Amb aquests pèls que em portes i l'olor a flors, m'ha quedat més que clar de qui parlarem avui. Doncs mira, Uri, per explicar aquesta història ens traslladarem al mitjans del segle XVII, a l'illa de Xaimaca, el lloc... Llor? El lloc, sí, el lloc, el pernil lloc. Pernil York, ja, sí. El lloc de Lord Beneit. Hòstia, no he estat mai, no sé on és. Segurament és per això que els espanyols havien aterrat allà quasi 2 segles abans, Ja. per l'or. Sí, a buscar riquesa. Però el que els nadius anomenaven així resultava ser només bauxita. No sé què és la bauxita, tampoc. Bueno, sí, és un mineral, sí. Bueno, estem Ni a idea. l'any... Sí, però no té el valor. Amb l'aigua mineral, no? Sí, de bauxita. Deu estar bona, No l'he provat, però si és aigua mineral de mineral de bauxita, té pinta d'estar bo. Sí, de bauxita del nord. A l'illa hi ha nord i sud, també, clar. Sí. Doncs mira, estem a l'any 1655. Collons. Els espanyols no han trobat l'or per enlloc i ja porten 3 intents d'invasió. Totes aquestes per part dels anglesos. I clar, no han trobat or, estan ja cansats, invasions, sempre intentant defensar l'illa. I com diu la dita, a la quarta va la vençuda. O sigui, a la quarta potser ho aconsegueixen. Sí, ara sí, l'almirall anglès William Penn i el general Robert Venables, Venables, com el Terry. com el Terry, prenen l'illa. Allà. Vale, sí. Això és nostre. It's mine, it's ours. Sí. No? Eren anglesos, no? Exacte. Això ens pertany, però en anglès. 2 segles després, al XIX, els anglesos fan d'aquesta illa de bauxita i paratges exòtics la més gran exportadora de sucre del món. Això sí, amb la mà d'obra dels esclaus provinents Nadius d'Àfrica. allà, no? D'Àfrica. Provinents d'Àfrica. Clar, sí. ells no s'embruten les mans agafant el sucre, no? No, ni Se la fan bauxita. embrutar els altres, ja. Sí. La gran dependència que té l'imperi britànic de l'esclavisme fa que la població d'afroamericans a l'illa sigui 20 vegades superior que la de blancs. Hòstia. Sí, clar. Clar, comencen a portar Gent d'Àfrica, perquè- ja, treballar, un senyorito i 20 Sí, 20 esclaus, no? esclaus, sí. No? Si diu que són 20 vegades... És que si vols explotar un lloc, la cosa va així. No Sí, hi ha no? una altra manera. No. En l'abolició de l'esclavisme, abans de la primera meitat del segle XIX, es produeix la segona guerra de guerrilles, que durarà quasi 80 anys. Hòstia, tota una vida, En guerra. Un cop finalitzada aquesta, un jove anglès d'uns 30 anys, anomenat Norval Sinclair Marley, s'uneix a l'exèrcit britànic. Estem a l'agost de 1916 i es prepara per a realitzar tasques de servei domèstic. O sigui, netejar-se lavabos, cuinar... No és això. Servei domèstic? Servei domèstic és feines forçades Ah, hòstia, ordenades per militars. Què collons. t'ha semblat? No, em sembla xungo, Em sembla xungo. Aquest, el Norval Sinclair, que és l'anglès, arriba a capità i per motius de feina castrense, Sí. feina militar, Sí. es trasllada a la parròquia de Senén, Santa Anna, pertanyent al comtat de Middlesex. Middlesex em sona que ha sortit en algun Ha sonat, podcast, ha sortit tot, no? Sí. Però això a la illa, encara. Això a la illa. Sí, Hi havia és el comtat que, de Middlesex. sí, és que l'illa de Xaimaca
que realment Jamaica era el nom inicial, però es va anar deformant, amb els espanyols van... Van anar canviant, van Sí, anar transformant. i és l'illa de Jamaica. Ah, vale, Jamaica es deia abans i ara Sí. ha acabat sent Jamaica. Exacte. I aquesta illa està fet, com diria, dividida territorialment en 3 comtats. El de Middlesex, Middle, és el del mig. Sí, molt bé. El del sex no sé per què, però bueno, el de Middle és el Això del ja mig. ho averiguarem si un dia anem. Sí. Ja estem al 1944 i el jove capità potser ja no és tan jove, 59 anys. Ha viscut unes quantes coses ja, si és Sí. un jove capità... Bueno, si és un capità... A veure, encara és jove, amb 59 anys... Sí, ara més que abans, Ara més que Sí, abans. sí, tampoc vull ofendre ningú, vull dir... volia dir que és massa jove per enamorar-se i començar una relació amb una jove de 17 anys, Hòstia, que és la Cirilla Edira Malcolm. l'amor no té edat, això ho sabem. Ja, Però hi ha lleis, no? Hi ha lleis. sí. Posteriorment, aquesta es dedicarà a la música, la Cirilla, i a l'escriptura, i adoptarà el nom artístic de Sedella Booker. Un cop la jove afro-jamaicana ha fet els 18 anys, es casen. Uns mesos després, ja a l'any 1945, concretament el 6 de febrer, Sedella apareix al seu poble de Nine Miles un petit bebè de nom Robert Nesta, el nostre protagonista d'avui, Del 6 de febrer, el 6 de febrer. És un bon dia per néixer. Sí. Com un altre qualsevol o té alguna especial? Jo crec que potser té alguna especial. No em preguntis per què, però em fa la sensació. Ah, vale. És una sensació, Sensacions són importants, vull dir, a Per vegades això t'he dit. tu tens una sensació i... Per això. No, aquesta m'ha resultat una sensació guai, positiva. Guai, vale. 6 de febrer. Aquesta persona té pinta de que farà alguna cosa Sí. Interessant. Sí, interessant. Important. Doncs Nine Mile és un poble petit que està a 3 hores de Kingston, la capital. Capital Però no sé, de no Jamaica. diuen si és 3 hores caminant o en autobús o com. Però bueno, Ja. està a 3 hores. Igual vagis com vagis, trigues 3 hores, en cotxe Potser o sí, caminant. perquè o... potser si vas caminant trigues 3 hores, però si en vas en bus potser fa com una volta a la illa Sí, abans d'arribar al lloc i triga 3 hores, 3 hores també, no? podria ser. I amb tren no crec que hi hagués temps. I si vas en per- Renfe, potser trigues més encara. No de 3 arribes, hores. no, arribes el dia següent o l'altre. Ja. I patinets elèctrics en aquella època no existien, Em sembla que no, a més per una illa ja. Bueno, la qüestió és que estava a 3 hores de la d'asfalt no hi hauria molt, tampoc. Ja, terra, per fer de rapers. Sí, el bebè no coneix el pare, doncs aquest sempre està viatjant. De fet, el Norval i la Sedella es separaran aviat. Segons les males llengües, la mare del capità, l'àvia del nostre protagonista, el pressiona perquè s'allunyi de la seva dona i del bebè, i ho fa per prejudicis racials. Ostres. Clar, ells són anglesos, Sí, blanquets... sí, colonitzadors... Sí. Ja. Llavors diu, ui, amb aquesta... Cuidao, que amb això no pinta No bé. m'agraden, no m'agraden. Ja la noia ja havia tingut un fill. Durant un temps, el Norval es fa càrrec econòmicament de la Sedella i el Robert, però aquest mor quan el Robert encara té 9 anys. La Sedella Booker lluita a diari per pujar el petit Robert. Viuen en la pobresa, a casa no tenen ni llum ni aigua. El petit no només serà víctima dels prejudicis racials de la seva àvia blanca, també ho serà per part dels jamaicans negres, dels que haurà de suportar burles i desprecis per la seva condició de mestís. Ja, perquè no era negre... No. De pell negra. Es pot dir allò típic que es deia abans, en Sí. cafè en llet. Es pot dir o no? Ho he dit en la boca. Sí, o tofi, sí. Una mica. Bueno, és mulato, no? O sigui, no és ni blanc ni negre. Michael Jackson. Bueno, va ser negre i després va ser blanc. Va passar per tots els camins, sí, va suposo. passar, sí, exacte. Segurament hi havia un temps que era mestís, també, no? Segurament, sí. El que passa és que el Robert Nesta ja de naixement ja era així, no? Sí. Era una barreja entre un anglès, pàl·lid i acostumat a la pluja, Sí. i una noia de la illa de Jamaica. Sí. La Sedella comença una relació amb el senyor Livingston. Hòstia, suposo, no? Livingston, Suposo. no? Sí, sí. La Sílvia tenia un gat que es deia Livingston. Suposo. Sí, suposes bé. I jo li deia Livingston? Suposo que sí, no? Ja, I el gat girava i se'n anava, no em feia cas. dic cas. Clar. Aquest té una filla i un fill. Ara formen una família de 5. I tots 5, per prosperar, es muden a Trenchtown, un barri pobre de la ciutat Barri de humil Kingston, de Kingston. la capital, sí. El Robert congeniarà molt bé amb el seu nou germà, el Neville Livingston. Tots dos comencen a interessar-se per la música i reben formació musical d'en Joe Hicks, un cantant de la illa de Jamaica venut a menys. Vull dir,
Va començar bé i estava va així. anar denigrant. I va dir, doncs faré classes. Bueno, sí, classes de com fer acords així... A contratemps, no? Deien sincopats, no? Sí, Vols dir sí, això? sincopats, sí. A l'acadèmia musical, els dos germanestres coneixen un jove músic, el Winston Herbert McIntosh. Aquest té nom d'ordinador, eh? Sí, sí, Igual segurament, té alguna a veure amb Steve Jobs, al final. segurament va començar per la música i va acabar... Va acabar fent microchips. Segurament. Tots tres joves decideixen formar un trio musical. Composen i toquen influenciats per la música de Ray Charles, Curtis Mayfield, Fats Domino, The Drifters... A partir d'ara canviaran els seus noms per un de més artístic. El Robert es farà dir Bob, el seu germanastre el Neville es farà dir Bunny Wyler i en Winston es farà dir Peter Tosh. Sí que es diu Winston, eh? Peter Tosh es diu Winston. Sí. Com els pitis. Està el Winston i el Macintosh. Vull dir... Sí, i el No. Bob. En un principi només aquest últim, el Peter Tosh, és l'únic que sap tocar algun instrument. Però amb el temps, gràcies a aquest, el Bob va aprendre a tocar la guitarra. Som a l'any 62. El músic Jimmy Cliff presenta el Bob a l'empresari i productor Leslie Kong. En la col·laboració d'aquest enregistra el seu primer single, Judge Not. Ha nascut el grup musical The Wailing Wailers. Antigament, durant un temps, es van dir The Teenagers, però van canviar el nom. Wailing De Wailers. teenagers perquè deurien ser joves i Jovenets, i sí. adolescents, no? Sí, un mesos després van dir... Ara que ja quan van començar a tenir bigoti i tal, ja van canviar el nom. The Wailing Wailers. Això passa amb alguns grups, eh? Que ets un bigoti. Sí, també. I Ja. que canvies el nom. Bueno, doncs els Wailing Wailers són, són aquests tres, el Bob, el Bunny Winston. i el Peter. Enregistren Simmer Down, el 63, una crida a la pau i en contra de les bandes que assoleixen els carrers de Kingston. En aquest any neix Nicola, de les resultats de la relació del nostre protagonista a la Sherry Murray. Però, Un primer fill, no? sí, però en Bob coneix la Rita Anderson, una cantant de reggae jamaicana nascuda a Cuba, de la que s'enamora i en la que decideixen viure junts. Aquesta sí que té una filla, també, d'una relació anterior, la Sharon. L'any 1966, la Rita Anderson i el Robert Nesta es casen. La mare del nostre protagonista ha marxat a Delaware, Estats Units. La idea d'aquesta era que el seu fill l'acompanyés per a la boda a retrasar el viatge. Però sí, el nostre protagonista se'n va cap als Estats Units, en quan pot, amb la seva dona i per veure la seva mare. Allà estarà uns mesos i treballarà a la Chrysler, la fàbrica de cotxes Chrysler. Era un corrente, va ser un corrente durant una època, no? Durant una època, sí. A principis del 67, regresen a Jamaica. La vida americana no els hi ha agradat gaire i troben a faltar l'illa. En arribar a Jamaica es troba que el culte a la religió Rastafari s'ha disparat en número d'adeptes després de la visita de l'emperador d'Etiòpia, Haile Selassie. Rastafari abans d'arribar al tro. Sí, Haile Selassie primero, rei de reyes, rei del mundo entero. Ah, sí. Això canta una cançó, hi ha una cançó que diu això. Ah, ostres, vale. És considerat el Messias, un pacifista que va arribar a les Nacions Unides i que va sol·licitar ajut quan Itàlia va invair Etiòpia. Però va ser ignorat en la seva petició de reconèixer Etiòpia, perdó, perquè en català és Etiòpia, no Etiòpia, Etiòpia, com a nació independent. Ni li van voler... No van voler escoltar-lo, no? No, ni això, ni que fos independent Etiòpia, ni li van dir a Itàlia que sortís d'allà i deixés d'invair Etiòpia. Res, les Nacions Unides. Ja. Això de les independències està a l'ordre del dia, al final. M'estranya, això m'estranya. Pues que no t'estranyi tant, César, que no t'estranyi tant. Haile Selassie, en ser un veritable pacifista, no va voler formar un exèrcit i alguns ciutadans es van revoltar. Doncs deien, en veure's envaïts per Itàlia van dir no tenim en què Ja, defensar-nos. o ens defensem nosaltres o aquí ningú ens defensarà, no? I tot això perquè tu no has fet un exèrcit. Vull dir, a vegades, mira, ets pacifista, però al final... Ja, però és que la violència no justifica... La violència porta a la violència. Exacte. Volies dir això, no? Bueno, volia dir que la violència no es pot justificar de cap manera. Però, clar, si utilitzen la violència contra tu, al final què has de fer? Posar l'altra galta o formar un exèrcit? No ho sé, jo és una pregunta que deixo a l'aire, Jo no sé la resposta. Ja. Bé, el nostre protagonista renega del cristianisme per abraçar la religió Rastafari.
A partir d'aquest moment, aquest moviment espiritual panafricanista, amb un clau enfocament afrocèntric, naturista i profètic, que utilitza la marihuana per a la seva litúrgia... Ah, perdona, abans de continuar. Sí. Més endavant, el nostre protagonista, el Robert, Sí. diria: la marihuana et permet meditar. L'alcohol només et torna estúpid. Sàvies paraules, però potser a tothom la marihuana no li senta bé del tot, tampoc. Bueno, i la cosa és que aquesta religió que utilitza, que la litúrgia seva, És per a la litúrgia utilitza la marihuana, tot el fum de la marihuana, sí. tindrà una gran influència en la seva obra artística. Diré que quan el Robert arriba a la illa, els seus amics, el Peter Tosh i el Bunny Wyler, ja s'havien fet Ja Rastafari. s'havien fet rastafaris. No, i a veure, la finalitat no era dolenta. No, o sigui, dolenta. Fer pau, amor, comprensió entre els altres. Poc després, el nom del grup canvia a The Wailers. Wail vol dir plorar. Llavors, què seria? Els ploramiques? Els ploraners? Els programers, els que no tiren ni un paper al terra, podríem dir. La banda porta l'esca cap al rocksteady, que és l'esca tocat més lentament i, per tant, ballat de forma més tranquil·la, més relaxada, menys impetuosa. D'aquí és de el reggae, Potser té a veure una mica la influència de la marihuana, no? no? Segurament. Tal com hi ha altres substàncies que t'acceleren i et fan Sí. saltar i tornar-te boig, la marihuana potser, com deia Bob Marley, per meditar, introspecció, i llavors que tot es va ralentitzant una mica. Segurament. The Wailers escriuen diverses cançons per a Johnny Nash. Els germans Barrett, Aston i Carlton, baixista i bateria de The Reggae Boys, una banda que abans de dir-se The Reggae Boys es deien The Hippies, es fusionen amb The Wailers i adopten el nom, adopten aquest nom, The Wailers. La banda s'unirà al músic i productor Lee Perry i amb aquest enregistraran alguns dels primers èxits del reggae, com Soul Rebel, Dappy Conqueror, 400 Years, Smell X, Get Up, Stand Up i I Shot the Sheriff. Aquesta última serà convertida en número 1 per Eric Clapton. Fa una versió Eric Clapton a Shot Sí. the Sheriff, no? Sí, l'he sentit. M'agrada més l'original, per això. Sí, però aquest està sempre en tot arreu, Sí, en els nostres podcasts va sortint Va recurrentment, sortint, Eric Clapton. Tots aquests temes són dels primers anys de la dècada dels 70. Pertanyen als discs Soul Rebel, el Soul Revolution, el Catch a Fire, el Burning... De fet, ells fitxen l'any 72 pel segell Island Records. En aquest any 72, el Bob tindrà fills. Varios. Perdona, és que volia explicar-te, perquè això dels fills és que em porta boig. Sí, Vull dir, sí. abans del 72 al 68 va tenir una en la seva parella, la Rita Sí, Anderson, sí. que és el Siggy. Sigui Marley. Sí. Sí. El nom era David, però bueno, després tenia aquest pseudònim, o com digue-li Sí, com sí, vulguis. sí, sobrenom. Això va ser el 68. Doncs al 72, quan fitxen per Island Records, ens trobem que a l'abril, el 20 d'abril del 72, té un fill que es diu Stephen. I menys d'un mes després té un altre fill, Hòstia. que és el Curiós. Robert. Curiós, Sí, Robert, el Robbie. Deia. sí. Vale, doncs això, en menys d'un mes... Ja, doncs... home, això fa deduir que la mare no era la mateixa. Bueno, espera, és que 3 dies després té un altre fill. Ah, un altre. Sí, aquest és el Rohan. Ja. Sí. I, bueno, això també fa deduir que la mare tampoc era la mateixa, no? No crec que tingui 3 fills, la mateixa mare en un mes. Jo no ho he No sentit crec. que hagi passat mai. De fet, del 20 d'abril al 19 de maig, 3 fills. Hòstia, se li gira feina Sí. relativa, perquè, clar, tampoc... Sí. Bueno, pensa que aquest home va tenir també de nòvia a la campiona de tenis taula i va tenir un fill amb ell. També va tenir de nòvia una Miss Món, no me'n recordo del nom, una Miss Món. I també va estar amb la triu Esther Anderson, que era una triu que havia estat també abans amb Marlon Brando Ja. i el Chris Sí, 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 Blackwell. sí. I va procrear... Sí. Va anar deixant llavors per allà on passava, no? Sí, de fet, molts d'aquests fills després estaven a casa d'ell, amb la dona, ja. I
amb la dona, amb la primera, amb la que es casa. Amb la que es casa. Clar, ella es casa amb una dona, però... Que no és la primera mare. Va tenir un altre nen, també, al 66. També, sí. Podcast sentimental, eh? Veig a dir que podríem un dia fer un podcast sentimental de coses que passen... Home, jo al sentimental aquell li trauria el... El tal, no? No, l'NTI, enti. Sentimental, semental, en aquest cas, eh? També. Però alguna de sentiment hauria d'haver-hi, també. Sí, home, per clar. tenir tants fills amb tantes dones diferents... I si miente, també. Sí, i potser, si no miente, també. Potser també perquè la religió rastafari potser no... El tema dels condons o tal, potser no els hi feia. Doncs no m'he preguntat això. Pues pregunta tu, perquè podria ser. Tan pacifistes i tan amor i tant no sé què, pues... Amor a la vida. Clar. No? I tenir 3 fills en un mes, pues bueno, són coses que poden passar. Clar, com que no t'encarregues tu d'ells, no? S'encarreguen les mares, no? Clar, així és molt fàcil, les religions, així són molt fàcils. Sí, és que les religions en general... Bueno, escolta, que estem parlant per parlar, no sabem si els rastafaris deien això, tampoc ho sabem. No ho sabem, però potser es podria mig deduir. Tampoc podem deduir del tot. Bueno, tornem a l'any 72, ¿vale? Que estaven allà, que Island Records els havia fitxat. Sí, i que ha tingut 3 fills en un mes. Sí. Vale. Seguim a partir d'aquí. Gran any. Ja veus. Ha tingut 4 fills, 3 fills i el disc. Sí. Tu quan fas un fill, quan fas un fill, fas un disc. O al revés, no? Quan fas un disc, fas un fill. Sí, l'ordre dels factors no altera el producte. Ja. Llavors, aquest disc és el Catch a Fire. Island, el Sallent promou per ells una gira pel Regne Unit i pels Estats Units. És una cosa que no s'havia donat abans. Un grup fent reggae, girant pel Regne Unit i pels Estats Units. Bueno, perquè vulguis o no van crear un estil també. És a dir, bevent de la música que hi havia, van aportar alguna nou que fins a aquell moment, segurament potser per allà a Jamaica algú ja s'estava fent, però van poder exportar al món, no? Sí. Sí, també amb el segell aquest publiquen el disc Burning l'any 73. També et diré que a Amèrica van fer algunes actuacions amb Bruce Springsteen. Collons. I també en Sly and the Family Stone, que és la banda liderada per Sylvester Stewart. Llavors, vull dir, ja comencen a codellar-se en grans artistes. Pensava que anaves a dir Sylvester Stallone, però clar, no. Aquest era més aviat actor de Hollywood, no? Sí. No músic. Era hollywoodès. Segurament, sí. Al 1974, en Robert Nesta, el Bob, passa gran part del seu temps tancat a l'estudi, treballant en el que serà el seu proper disc, Native Dread. Però abans de començar amb les gravacions, el Bunny Wailer i el Peter Tosh abandonen el grup per començar les seves carreres en solitari. Hòstia. Es substituiran el trio composat per la Rita Anderson, la dona del Robert, la Judy Mowat i la Marcia Griffiths, que tenien un grup que es deia I3, que és, el nom de la banda està inspirat en el concepte Rastafari, I and I. Jo i jo, Jo i per si de cas jo també. Sí. Això em sona a mi egoista, no em sona una altra cosa. No, té una explicació. Bueno, no, és afirmació de l'ésser també, no? Afirmació d'un mateix. Parla de la connexió entre l'home i ja. Ja és ja ve. Vale? És diguem-ne que... Ja ve, com està el patio. Sí. I la Santa... En el nombre de Yahvé, ¿no? Hòstia, Soy Christopher. Sí. Era algo així. Sí. La Santa Trinitat, el Pare, Fill i l'Espírit Sant, en ja. Sí, ja. Ja, però ja. Sí, però ja. Els rastafaris diuen que ja viu dintre de l'ésser humà. Déu està en tots els homes. La deïtat dintre de cada persona. Les A3 enregistraran Native Dread juntament amb el Bob i els germans Barrett, que continuaran, i també estaran el Bernard Touter Harvey al piano i a l'orgue, i l'Al Anderson a la guitarra. Ara ja no es diran The Wailers, ara es diran Bob Marley and the Wailers. Ja. The Wailing Wailers, The Wailers... Jo, me and me, and the others. No, sí, bueno, s'entén. La gira promocional d'aquest disc es durà a terme l'estiu de l'any 75. Finalitzarà el 20 de juliol. Hem de dir que abans del 20 de juliol, el dia 18 i el dia 19 d'aquell mateix mes, el dia abans i els dies anteriors, s'enregistren els concerts que es fan al Theatre Lyceum of London, d'on sortirà el disc en directe live. Discasso. Durant aquest any, els Wailers, Bunny i Peter participaran en alguns recitals, a destacar l'últim concert que va reunir els tres Wailers, originals, aquests tres, que serà a l'Estadi Nacional de Kingston,
per a l'obertura d'un concert de Stevie Wonder. Van tocar amb Stevie Wonder. Hòstia, molt Des... cracs. Després, l'any 76, publica Rastaman Vibration. Són ells convulsos als 70. Als carrers de les poblacions jamaicanes, sobretot la capital, hi ha molta violència política, que degenera en una guerra civil de petits grupuscles, amb pistolers militants dels dos bandos principals, dels dos partits polítics. El Partit Nacional del Poble, social i democràtic, socialdemòcrata, Sí. i el Partit Laborista de Jamaica, de centredreta. Aquests potser venien de l'època dels colonitzadors, no? Potser. Segurament. L'exèrcit i la policia prenen els carrers, Hòsties. però no poden aturar tanta violència. S'organitza un concert que tindrà lloc el 5 de desembre de l'any 76 amb la noble intenció de promoure la pau i la reconciliació nacional i així intentar aturar la violència. Es sospita que l'event l'organitza el primer ministre del govern, que és del Partit Democràtic, del Partit Demòcrata, el Partit Nacional del Poble, Sí, sí, el sí. senyor Michael Manley. Doncs immediatament va convocar eleccions en un clar intent de treure rèdit polític. Ja, Què et aprofiten. sembla, Això és la història de Et sempre. sona? Et sona? Sí. Em sona alguna cosa, no sé ben bé de què, però alguna em sona. Sí. Però ara som a 3 de desembre i aquí passarà una cosa. Estaven preparant el concert aquest sí. per al dia 5. Sí. Estava el Bob, la Saithri, les tres... Que eren com les coristes, no? Sí, Eren les coristes. Sí. La Rita... Bueno, les tres noies. Sí, sí, sí. Estaven els guitarres, el baixista, bueno, tot el grup, i també estava el seu representant. I en això que apareixen uns Datsun, uns cotxes Datsun, Ja et són. paren a la porta, a la porta Això pinta malament. del lloc Sí. i surten uns quants pistolers i indiscriminadament comencen a fer tiros sense mirar on. Sí, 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 sí. Com les pel·lis de la màfia. Ja. Disparar indiscriminadament. Els músics surten corrents i s'amaguen al bany, a la banyera, es fiquen tots. Però el Bob i algun més queda per allà al mig i el mànager també. Llavors, una bala caurà al cap de la Rita, Hòstia. una altra al pit del Bob, a prop del cor. Però li va passar, però després li va desviar i se li va quedar la bala al braç i se li va quedar per sempre. Hòstia. Sí, Un record, no? un record, sí. Record Sí, d'aquell dia. Sí. I una altra li va donar al mànager, que també el va deixar bastant mal ferit. Però bueno, se'n van van sortir sortir tots. Sí. De fet, el Bob, 2 dies després tenia el concert aquest pacifista Sí. i va pujar a l'escenari. I Sí, va de dir... fet, hi ha la imatge aquella en què Sí. agafa les mans dels dos polítics, no?, i les uneix Sí. amb la seva, Sí. com per intentar una mica acabar amb la tensió Pacificar, que hi havia, no? no? Sí, pacificar. Sí. I clar, ell diu, si ells, els assassins, els violents, no paren, doncs jo tampoc paro. Llavors... Clar, vaig perquè al aquest concert. atac va ser com una protesta, no?, de gent que no li agradava que Bob Marley es posicionés Sí, d'aquesta manera. però hi ha dos teories, Collons. Cuidado, Bueno, hi ha la- n'hi ha poques, eh? Sí, hi ha la teoria de que era això, de que els opositors, la part igual més extrema, més dretana, dels No opositors, els agradava... van dir, ostres, vol treure rèdit polític, això és un muntatge d'ells, doncs ara... Bueno, Anem aquí a Sí. posar les coses al seu lloc. sí. I I l'altre? l'altra és que va ser la CIA. Perquè, clar, deien que... Pues, no t'estranya, tampoc. Clar, deien que el cap del govern del Partit Demòcrata, socialista, el Michael Manley, deien que era, en aquests temps estava molt proper a la Cuba de Fidel Castro. I llavors, clar, els americans... Clar, Però són teories, no s'hi Ja, sap. ja, ja, no s'hi ja, sap. ja, No, mai sí. s'ha sabut qui ha sigut Ja. el... Bueno, a Espanya també corre la teoria de que la CIA estava darrere Felipe González i totes aquestes coses, no? Però bueno, millor que no entrem en això. Home, a veure, realment si la CIA es posa darrere de Felipe González, és normal que no la vegis. Ja. Sí, seguim. Sí, ara no puc seguir, tinc el riure. Ja, no Bueno, passa res, és normal. Bueno, doncs això, com deien, sortiran més discos i ara el segell també participarà un segell que es fa al Bob, que es diu Tuff Gong, que és un nom també que a ell l'havien reconegut com aquest nom. Llavors, Sí, munta un segell discogràfic. Sí, però és com que es publica entre Island i Tuff Gong. Llavors d'aquí surten el disc, el live que hem dit abans,
el rest amb Vibration, que també ho hem esmentat, i al 77 surt l'Exodus, i al 78 surten 2 discos, el Kaya i el Babylon by Bus. Tots aquests... Discassos tots en general. Sí. El 26 de juny de 1978, en Bob organitza a París, estava de gira i tenia partit, tenia partit a París i llavors organitza un concert. Sí. No, però és al revés, tenia concert i organitza un partit. Ah, sí, perquè li agradava bastant el futbol, El futbol, sí, un partit de futbol. Sí, hi ha imatges Clar, allà. això només ho feia quan estava a Europa, suposo que, bueno, és on es portava el futbol, sempre ha estat de moda el futbol. Sí, no? sí, sí. Llavors, ciutat europea, partit de futbol que monto. Llavors, agafava un equip que eren els periodistes, els crítics, suposo que algú li volia donar una pilotada a la cara o alguna cosa. Sí, potser Aquest sí. crític... Sí, o Ja. patada, no? Sí, sí, una entradeta d'aquelles. Sí, entradeta, sí, ai, perdó. Turmell. Bueno, el cas és que feia partit periodistes contra el seu equip. El seu equip volia dir els músics i tot això, i també els pipes. Els Sí, que sí, participen l'estaf tot. tècnic allà. Sí, Sí, l'estaf sí, tècnic, sí. exacte. Llavors, en el partit, un crític de la revista Rock and Fall, sense voler, el va trepitjar. Ja, sense voler. Al peu dret. L'Stoikov també va trepitjar sense voler a un àrbitre, em sembla, Sí, em sembla recordar. Sí, i el Juanito també va trepitjar, però va ser una cara, que va ser pitjor. allò va ser una mica més fort, sí. Sí, però bueno, encara alguns parlen de l'espíritu de Juanito, Sí, sí, com si i fos tant, bo, no, no, Sí. i el dedo de Mourinho que les guia el camino, també, això ho també, sabem. sí. Tu de quin equip ets? No, a mi no m'agrada el futbol. Vale. Jo sóc del Ronaldinho. El Gaucho. No hi ha un equip que es diu Ronaldinho? De la Kings League, segurament, no? No sé de què em parles. No, sí, la Kings League. Latins League. Latin Kings. Vale, doncs això, Marley Munta cau un partit lesionat. de futbol, el trepitgen i cau lesionat. Collons. A més, l'Unga se l'havia perdut Hòstia, i tenia un... no la trobava, no? En plan, Sí. hòstia, on està la meva ungla? Surt sent un mal terrible. Un dolor Sí, supergran. sí, sí. Llavors, el porten a l'hospital, a una clínica, el porten, i allà li detecten al dit un melanoma maligne. Hòstia, això sona xungo. I què li diuen? Doncs mira, aquí tallarem, amputar el dit. Putar el dit. Però es nega rotundament. Saps per què es nega? Perquè és Rastafari. Exacte, molt bé. Els rastes no podien treure res. De fet, es diu que els pèls aquells es tallen perquè no es poden tallar res al cos. Ja. Vale. Les ungles se les deurien tallar una mica. Alguns no, Alguns no. Ja. Alguns no. Els rastes, alguns no. Els que els portàvem, suposo Home. que els més extrems, els més... Sí, clar, sí. Segueixen. Devots, no? Home, si ets baixista i deixes les ungles massa llargues, potser és xungo tocar, A més, es veu que quan creixen es fan curva. Ja. Fan Bueno, saps? l'has vist Retorcen. a l'hindú aquell que té, que fa no sé quants anys que no es talla les ungles i li arriben al terra i es cargolen? Ja. I aquest home què fa? Les mans com fa les coses? No les pot fer, segurament. O amb espalmells. La Rosalia també es rasta? Són postisses, aquelles. Vale. Les ungles, són postisses. Vale. Les rastes no ho sé. Els rastes no poden treure's cap part del cos, com t'he dit, no? Llavors, l'estiu del 79 es publica Survival, que és un disc inspirat en el seu viatge a Àfrica, va anar per terres d'Àfrica a tocar, i llavors es va inspirar i va fer Survival. En aquest disc inclou un himne per la nació, el país de Rhodèsia, que en aquest moment no era independent, i lluitaven per la seva independència. Aquesta cançó es diu Zimbabue. L'àlbum és tot un homenatge al panafricanisme. L'abril de 1980, Bob Marley and the Wailers són convidats pel govern de Zimbabue. Això vol dir que ja són independents. Rhodèsia ja no és Rhodèsia, ara és Zimbabue. Sí. Rhodèsia va acabar al 79. Va durar des de l'any 65 al 79. I a partir d'aquí, Zimbabue. Llavors, quan van aconseguir la independència, de fet, el van convidar a actuar per a la cerimònia de la independència. Ja. Un mes després es publica Uprising, amb un èxit immediat. Call You Below, Reversion Song, Forever Loving Ya... Temazos. Són alguns dels temes a destacar. La banda conclou la seva gira europea a Milán, on assisteixen prop de 100.000 persones. Vull dir, això era de rècords. Sí, Xifres de home, rècord. ja, no m'estranya. 100.000 persones fumant herba, Ostres! Imagina't. Això sí que és un rècord. Imagina't. Ara regresen als Estats Units per continuar la gira. Ofereixen dos concerts al Madison Square Garden, Clar. però no poden continuar la gira. Doncs la salut del Bob empitjora considerablement. El càncer que l'havien descobert al dit del peu s'ha estès per tot el cos. Hòstia. El nostre protagonista és ingressat a una clínica bàvara, a Alemanya.
on és ingressat per treure un tractament a base de... per fer un tractament a base de d'evitar els aliments, begudes i d'altres substàncies. L'abril del 1981, se li concedeix l'Orde del Mèrit de Jamaica a la seva inestimable contribució a la cultura del país. Si l'oferís aquesta medalla, però ell no estava allà. En aquell moment estava encara a la clínica a Alemanya. Sí. Llavors, vol tornar a la seva estimada illa, agafa l'avió i pel camí han de fer un aterratge d'emergència. Hòstia, collons. A Miami. Les seves funcions vitals s'estan aturant. Uf. Sí. Llavors van ràpidament a l'Hospital Universitari de Cedar of Lebanon. Agonitzant, li diu al seu fill: el diner no pot comprar la vida. L'11 de maig de 1981 mor a l'edat de 36 anys en Bob Marley. Descansi en pau. I shot the sheriff, but I didn't shoot no deputy. Oh no, oh. I shot the sheriff, but I didn't shoot no deputy. Ooh, ooh, ooh. Yeah. All around in my hometown, they're trying to track me down. Yeah. They say they want to bring me in guilty for the killing of a deputy, for the life of a deputy. But I say, oh now, oh, I shot the sheriff, but I swear it wasn't self-defense. No, no. Ooh, ooh, ooh. Yeah, I said I shot the sheriff. Oh Lord, and they say there's a capital offense. Ooh, ooh, ooh. Yeah, hear this? Sheriff John Brown always hated me. For what? I don't know. Every time I plant a seed, he said kill it before it grows. He said kill them before they grow. And so, read it in the news. I shot the sheriff, but he said it wasn't self-defense. Where was the deputy? I say I shot the sheriff, but I swear it was in self-defense. Yeah. Freedom came my way one day, and I started out of town, yeah. All of a sudden, I saw Sheriff John Brown aiming to shoot me down. So I shot him down. And I said, if I am guilty, I will pay. I shot the sheriff, but I say, but I didn't shoot no deputy. I didn't shoot no deputy. No. I shot the sheriff, but I didn't shoot no deputy. Oh, ooh, ooh, ooh. Yeah. Reflexes are the better of me, and what is to be must be. Every day the bucket I go a well. One day the bottom I go drop out. One day the bottom I go drop out. I say, I shot the sheriff. Lord, I didn't shot the deputy. No. Yeah, I shot the sheriff, but I didn't shoot no deputy. Yeah, so yeah.
Un univers musical, un diccionari universal. Si en les paraules vols jugar, un diccionari universal. Ei, César, avui veig que tornem a fer el Diccionari Universal. De què ens parlaràs avui? Doncs mira, Uri, avui parlarem del Circo Price, o Circo Circo Price? Price, que Circo també Price. es deia. I et sembla això adequat? Sí, va sortir un capítol nostre, aquell que parlaven del cantaor. Sí. Sí, no, deia, et sembla això adequat? Mira, Em sembla perfecte. És això. és això? És això. Això és el Circo Price. Bueno, Pues- Circo Price eren moltes coses, molt més antigues que això. Per això que tu dius sortirà l'estil del Circo Price. Vale, a mi m'hauràs d'explicar perquè jo ben bé el concepte no sé si el tinc clar. Clar, mira, comencem. A mitjans del segle XIX Sí? hi ha un genet irlandès, un tal Thomas Price, Mhm. que s'instal·la amb el seu circ al passeig de Recoletos, al Paseo de Recoletos de Madrid. Sí, famós. mític. Monta un circ, bueno, és com un rotllo com quan muntes el circo Raluí. Ara hi ha circs por ahí que es queden fixes, no? Sí. Sí. El que dels circs ha anat variant bastant, no? Sí, sí. Ara el Circ de Soleil és com que de circ, de lo que nosaltres enteníem circ, té poc, però bueno, sí. Bueno, ara ja no n'hi ha ni animals. No, perquè els animals també tenen drets. Ja està bé. Sí, i tant, sí, i tant. està bé. Llavors, això, Thomas Price s'instal·la al passeig de Recoletos, Mhm. a Madrid. Però això va ser a mitjans dels anys... Va ser el 1853. Hòstia. Va aguantar uns quants anys allà fent espectacles circencs. La mujer barbuda, Sí, el tots elefante, aquests que no sé discos, què. Sí, sí, no? l'home elefant, Sí, vull dir, sí, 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 acròbates, tot això, no? Sí, sí, sí. Màgia, tot això. I alguns números musicals, també, números musicals, balls... A l'any 1880 és traslladat aquest circ a la Plaza del Rei. Tot això és en Madrid. Sí, sí, sí. M'ho imagino. I ocupant el solar en el que hi havia estat el Circ Olímpic, un altre circ que hi havia hagut, vale? I que després seria anomenat el Teatro del Circo. El Teatro del Circo era un local d'espectacles que va funcionar a la segona meitat del segle XIX, Mhm. fins que el 1876 un incendi el va destruir. Hòstia. Ja. Price moria el 1977. O sigui, ja estem parlant de ben entrat del segle XX. Sí, sí. Sí, sí. Jo tenia menys un any. Sí. Després de patir un accident durant una gira, estaven de gira amb el circ, a part que tenia el fixa, el circ també tenia... També tenia un circ ambulant. Sí. Home, és que és arriscat, la vida del circ. Sí, no una sé com mica. no passen... Bueno, segur que han passat molts accidents al llarg de la història del circ, perquè... Si és aquest... Perquè dic jo, si... Veus que hi ha gent que es posa... Normalment són dones, Mhm. bueno, suposo que és producte de... Bueno, que es posen allà... Hi ha un llançaganivets. Sí, sí. Sí. Ja, Això- I que a més es tapa els ulls, no? I tira els ganivets allà. Potser que hi hagi algú que neixi amb aquesta inquietud, vull dir, des de petit, diu, jo vull ser aquell que està allà, que li llença els ganivets. Això és un ofici, vull dir... No ho sé, Potser, jo... tu imagina que el teu fill et diu això, papa, jo vull estar allà, a la roda aquella, A que la a vegades roda. et giren i tiren ganivets. Vull estudiar per això, o vull Uf, preparar-me per això. Ha de ser fort, no? Tenir Què faries? Primer l'intentaria convèncer potser de que hi ha coses millors. Però Pensava si... que li tiraries un ganivet. Posa't allà, que practiquem, no? Jo l'intentaria convèncer potser que es busqués una altra professió, però bueno, si veu que és que ha nascut per això, Ja. em sabria greu, però jo I no és li que- vull tallar les clar, ales. És que a vegades m'ho pregunto, veig segons quins oficis, potser Sí, ja venia dintre teu, saps? sí.
Ara m'ha vingut al cap una història, César, a veure, no té gaire a veure, però té una mica a veure. Que és que hi havia una tieta meva que treballava a un circ. Bueno, una tieta de la meva mare que treballava a un circ. Oh, ostres. I es plegava dintre una maleta, saps? Es ficava... Oh. Sí, es plegava dintre una maleta. Intuicionista. Sí, però la història és que tenia un nòvio que era un torero. Sí. Vale? I un dia van a veure una corrida de toros i el torero Sí. va anar a clavar les banderilles al toro i llavors quan les va clavar no la va clavar bé, se li va disparar i va matar una persona al públic. Què dius? Ostres. És fort, sí, és fort. Se li va clavar a un que estava allà com a primera fila. Saps què pensava que mirant m'has la d'explicar corrida. ara? Al principi, És fort, pensava que m'has d'explicar que un cop estava ficada a la maleta, la van facturar i la van ficar a algun lloc. No, això en principi no. Ella es doblegava dintre la maleta i tancaven i es quedava Hòstia, allà. però és I després contorsionisme, això, sí. Però, I això m'ha portat per dels ganivets, el de tirar els ganivets, saps? Vull dir, la persona que va anar a veure la corrida de toros segurament no pensava que seria Ja. l'últim dia que estaria Saps com allà. es diu corrida de toros? Com es diu en català? Cursa de braus. Doncs això, una cursa de braus. Cursa, dius, Ja. si no estan competint fent una carrera, hòstia, no No, m'imagino jo ja. això. Bueno, Perdona per l'anècdota, no, però és que m'ha vingut al cap. és que així fem, perquè jo tampoc tenia molta cosa a explicar, he fet 4 notes, vull dir. Això era per la vida del circ, que és complicat, complicada, no? és complicada. És complicat i és arriscat. Sí. I si neixes amb les ganes de que et tirin allà els ganivets, doncs, bueno, O tu imagina que tens un fill que diu, papa, jo vull ser jo de circ. lleó de circ. Sí, clar, això com li expliques? Ja, com ho gestiones, no? Clar, Ja, no ho sé. vull dir, no sé, bueno, Potser el pots començar a domar a casa teva. potser sí. Doncs això, com que aquest home, el Thomas Price mor, doncs s'ha de fer càrrec algú del circ, i es fa un altre genet, el William Parrish, que està casat amb la Matilde Fassi, que és la jove del Thomas Price, la seva jove. Collons, podcast sentimental, un altre cop. Sí. Està tot relacionat, no? Bueno, la seva jove, a veure, la seva jove no és, perquè si no el William Parrish seria el seu fill, no és el seu fill. Hòstia, Collons, quin lío. menudo lío. Va ser una noia que va adoptar, i llavors era com la seva. Vale, va adoptar una noia. Sí, que Ja. era una acrobata d'origen italià. Durant un temps es dirà Circo Parrish, però al final recuperarà el nom de Price, a principis del segle XX. A la Guerra Civil, una bomba destrossa l'edifici. Hòstia. Ja. Durant Va caure uns allà. anys no hi ha circ. Però el 1940 es comença la reconstrucció, bueno, i torna a funcionar. Què passa? Doncs que apareix l'època daurada del Circo Price. Havia tingut una al principi, amb aquelles actuacions, i aquestes eren situacions totalment diferents. Seran les matinals del Circo Price, o el Circo Price, que són unes matinals de musicals. Sí. La idea va ser del bateria de los Pequeñiques i del seu germà, el Nieto. El Pepe Nieto és el bateria de los Pequeñiques. Ell, junt amb el seu germà Miguel Ángel Nieto, periodista, Sí. musical, Van tenir una idea. van tenir aquesta idea de fer les matinals. Matinals en dissabte i diumenge, Sí, no? Segurament. diumenge només. Ah, diumenge. Diumenge. Del Circo Price. S'anaven fent, hi havia artistes d'aquest estil com el que està sonant ara. Los Pequeñiques, Los Salvajes, Los Diablos, Tipo això. Los Mustang... Tiempo reyes del mal, juntos cayeron en una emboscada que fue fatal. Su vida fue Sí, que... desastre. Home, això... Bumburi va veure d'això una mica, també. Segurament. No? Per fer alguns dels temes. En aquest temps estava també un joveníssim, Miguel Ríos, que es deia Mike Ríos. Hòstia, Mike Ríos. Bueno, això, Molt el duo internacional. dinàmico també. Bueno, també hi havia cantants així de cante, que deien cantejondo, no? Rafael Farina, Antonio Molina, Juanito Valderrama. Hi havia una mica això i també els nous grups de rock que entraven, aquell rock pop que entrava abans, Los Brincos, així una espècie de Beatles espanyols, no? Sí, bueno, la Una versió mica- espanyola, sí. Una Sí. mica de la música yeye, el Twitch, la gent s'estava revolucionant, estava veient una cosa nova. Començaven a veure la llum, també, després de tants Sí. anys de dictadura, no? I tanta repressió i tanta Sí, merda, no? fins que va aparèixer el diari Pueblo, el diari Pueblo, sí. El Pueblo. Sí. El Ara diari... hi ha el tabac Pueblo, no? El diari Pueblo no sé quin és. Però no sé si tenen la mateixa inclinació, no ho sé. No sé, el tabac és neutre. Sí, és Bueno, és neutre. dolent, per És la salut, dolent. però Però és ideològicament neutre potser és políticament, neutre. ideològicament, Sí, sí. Bueno, si fumes Pueblo, segurament Eres de Pueblo, no? eres de...
El cas és que aquest diari va denunciar el circo. Hòstia, Bueno, és que era un diari franquista. oh, collons. I es deia Pueblo. Uf, Llavors, el pueblo, què va passar? Hòstia, I al final el van xapar. es van xapar, sí. El nostre amic, la censura franquista el va tancar l'any 70 i va desaparèixer el Circo Price. Aquesta és tota la història. Hi ha més històries sobre aquest circ, però jo volia centrar-me en la part de que hi havia aquestes matinals que van ser una època daurada del Circo Daurada Price. del- De fet, a Madrid, el 2007, s'ha tornat a recuperar el Circo Price. I encara funciona? O... Sí. Ah, i van fent allà algunes Van anar actuacions. fent coses, algunes Bueno, recuperar la memòria artística, no?, potser, dels llocs, Sí. i que no caiguin en l'oblit. Doncs gran feina, César. M'ha agradat Molt molt bé. aquesta secció. Anem a la A mi següent? també. Endavant. Som-hi. 1, 2, 3, 4. Ven a ensayar, ven a ensayar, ven a ensayar a Universal. Oh yeah, oh yeah, oh oh. Ven a ensayar, ven a ensayar. Ven a ensayar a la Universal. Oh yeah, oh yeah, oh oh. Oh yeah, oh yeah, oh oh. Bé, Uri, avui què ens portaràs de Grup Universal? Bé, César, avui, com pots veure, no porto papers. Oh, no has perdut els papers? No porto apunts. Sí, els he perdut fa temps ja, els papers. Ah. No, perquè he estat donant-li voltes de qui podia parlar avui, i avui et parlaré d'un grup que forma part de la història de la Universal, una història, podríem dir, bastant recent, perquè no és de fa molt temps, i ara el grup com a tal ja no existeix, ha mutat cap a una altra cosa. Però bueno, avui et parlo d'un grup que es diu De 6 a 8 la banda. Saps qui són o què? Sí. Et sonen? Sí. No toquen ja, no toquen? De fet, el que és De 6 a 8 la banda ja no toquen. De fet, es diuen De 6 a 8 la banda perquè quedaven per assajar de 6 a 8. Ja. Després feien l'hora gratuïta que hi ha, estaven fins a les 9, però van dir, com sempre quedaven de 6 a 8, va dir, pues ens direm de 6 a 8. Vale? Ja. I ara, com a banda, ja no existeix, ha mutat perquè el Miguel, el que és el cantant, ell continua fent els seus temes, continua gravant coses, ha derivat ara una mica més cap a cançons més tipus bolero i coses d'aquestes, que a ell li molen molt. Però de 6 a 8 la banda és un grup que jo vaig conèixer perquè un dia em van dir, mira, hi ha un grup que vol gravar un assaig, vindran tal dia a tal hora. I vaig dir, vale. I jo oferia la possibilitat a alguns grups de que si volien gravar un assaig, jo anava allà amb l'ordinador portàtil, posava un parell de micros i els hi gravava. I llavors, quan vaig arribar a gravar els de 6 a 8, hòstia, van tocar 3 o 4 cançons que a mi em van agradar molt. Ja. Eren cançons senzilles, però tenien, no sé, per mi un toque molt xulo. La veu del cantant em va agradar molt, així d'entrada cantaven en castellà, i feien com una espècie de... Era un pop-rock, però tirant a rumbero, també. Perquè la qüestió és que hi havia un percussionista cubano, que es diu Dani, que tocava el cajón amb un charles i tenia un plat per allà. I llavors feia una mica com de bateria, però sense tocar la bateria. O sigui, era cajón, charles i un plat. Sí. Hi havia un guitarrista que feia tipus rumba popera, però que tocava amb una acústica. Quan de normal la rumba sempre està com tocat amb una guitarra espanyola, no? Pues ell tocava amb una acústica i tenia molt gust tocant, el Toni. Després hi havia un baixista que venia com del punk rock, l'Uri, que feia els baixos, però eren uns baixos tampoc molt típics per a aquell tipus de música, sinó que aportava la seva part així una mica de punk rockero, amb uns temes més aviat tirant a pop i a rumberos, no? O sigui, era una mescla bastant peculiar. I tal com vam acabar de gravar l'assaig, jo els hi vaig dir, vale, doncs mira, a casa ho netejo una mica, us ho envio i tal. I jo, que saps que m'apunto a un bombardeig, no dels de tipus Iran o Israel o Rússia, Ucraïna, no, un bombardeig musical, li vaig dir al Miguel, hòstia, Miguel, m'han agradat molt les cançons,
vols que et gravi alguns teclats així de fondo? I el Miguel va dir, hòstia, doncs sí, m'agradaria molt, prova-ho a veure què tal. I clar, igual van gravar 8 o 10 cançons, i jo, ja tal com les gravava, ja anava sentint els teclats, perquè és que a mi aquest tipus de música m'agrada molt. Llavors, bueno, li vaig posar allà uns teclats, li vaig enviar, i em va trucar, Uri, tienes que venirte a tocar con nosotros, nos mola mucho, me ha molado mucho, tal, no sé què. I vaig dir, bueno, jo no em puc comprometre molt, però bueno, puc anar de venint de tant en quant. Total, que algun dia que van venir a queixejar, vam estar parlant, i bueno, em vaig apuntar així a tocar amb ells una mica. Al cap d'un temps vam decidir gravar bé aquelles primeres cançons que havien gravat un assaig, vam dir, va, doncs gravem-les una miqueta bé a l'estudi, a veure què tal. Llavors el percussionista va dir que deixava la banda i se'n va anar. I ens vam quedar una mica així tirats, i jo conec un músic d'aquí de Belvitge, el King, que ha tocat en moltes bandes, és un sobrevivent, es diu? Supervivent? Un supervivent de l'època dels 80. Jo vaig veure un dia amb la Bonet, a la Maria del Mar Bonet. Sí, de fet, sí, va tocar no fa gaire amb la Maria del Mar Bonet. A la tele. I aquest tenia grups així de punk als anys 80, electroputos i coses d'aquestes, i ha sigut un supervivent d'aquella època, i, bueno, li vaig dir, mira, King, si vols venir a gravar unes percussions, que hi ha aquí un grup que tal. I s'apunta ràpid, també. Va venir i va gravar. I llavors vam com gravar uns quants temes, i el Miquel va començar a buscar concerts. I mira, ens anaven sortint un concert aquí, un concert allà. El Paraguas, no? Sí, això va ser una mica més endavant, sí. El Paraigües vam ser com recurrents, anàvem a tocar cada mes o cada 2 mesos, fèiem una nit allà. I després a un que era molt guapo, que era el Gypsy Lou, que era un bar del Raval, que era molt petit, sí. L'escenari era microscòpic, i clar, vam anar sumant gent. El percussionista era un, i ens vam donar compte que molaria que vingués un que toqués el cajón, i llavors fèiem com una mescla entre cajón i percussions, hi havia el baixista, hi havia el guitarrista, jo estava fent el teclat, i el Miguel cantava, que a vegades tocava la guitarra també. Llavors, amb el temps, jo li vaig comentar que hi havia unes beques que dona l'Ajuntament d'Hospitalet, dels casals de la música i tot això, per gravar uns quants temes. I vam anar a la Sala Salamandra, que allà tenen un estudi, i amb aquesta beca vam gravar 5 temes. També va donar la casualitat que vaig conèixer jo a un trompetista cubano, que és molt top. Jo en aquella època tampoc sabia que era tan top. Jo el vaig conèixer, vam estar parlant, tal, i li vaig dir si volia venir a gravar unes trompetes en els... Aquí viu el teu barri, no? És aquell que viu... Sí. Que tocava no sé qui. Sí, de fet havia tocat amb Ojos de Brujo, i de fet ara és un músic de Latin Jazz, que si tu busques Carlos Sarduy al YouTube o a l'Instagram, o sigui, el tio toca el Latin Jazz, però nivell top. Ja. O sigui, nivell top. I el tio molt amablement va dir, pues sí, ja vengo i pongo unes trompetes i tal. I per mi, d'aquells temes que vam gravar, o sigui, els temes estan molt bé, però és que la trompeta li va donar un color i un d'això. I, bueno, el Miguel es va emocionar molt, li va molar, va començar a buscar concerts, i sense exagerar, igual amb un parell d'anys vam fer com 70 o 80 concerts. No tocàvem cada setmana, però tocàvem bastant recurrentment, i això, teníem com 2 o 3 llocs que sempre anàvem, i després, que si les festes de Gràcia, que si les festes de Sants i tal. Després va passar lo típic, que vam intentar contactar amb un productor, més que productor, amb un mànager, a veure si ens volia aportar el tema i tal. El mànager, que també és un que coneixem així de fa temps, tal, ens van enviar un contracte, i quan vam llegir aquell contracte, hòstia, a part que no en teníem res, vam veure que era rotllo aprofitat, per dir-ho clar, no? Aprofitat. Llavors el Miguel va anar a parlar amb un advocat, a veure quines coses podien canviar i no sé què. Bueno, la qüestió és que vam anar a gravar un segon disco a un estudi a Sabadell, d'Andacundara, es diu, i també li vam dir al trompetista que vingués a gravar, i la veritat és que musicalment ja va haver-hi una mica de canvi entre els primers temes i després els segons, i jo estic molt orgullós ara quan encara ho escolto. Realment em segueix agradant molt allò que fèiem, perquè el Miguel per mi era molt autèntic a l'hora d'escriure les lletres. Feia cançons amb 4 acords, no li calien més, però tenia una manera d'explicar les coses que molt bé. Llavors també al final va passar lo típic. El baixista tenia problemes d'esquena, no sé què, va dir que se'n anava del grup.
Vam estar un temps buscant un baixista, van venir un altre. Al final vam trobar un Gux, que el tio va venir ja amb les cançons apreses i el primer assaig ja va ser en plan, hòstia, perfecte, perquè tu ja saps que quan canvies membres de grups, a vegades veu un que diu, sí, m'ho he estat escoltant, i comença a tocar la cançó i dius, però aquesta no és la que estem tocant. Ah, sí, no, és veritat. I toca una altra i dius, tampoc. I al final és, bueno, m'ho he mirat una mica, però clar... Sí, no, és que no he tingut molt temps i tal. Sempre passa això. Al final vam trobar un que, guai. Després també va passar una altra cosa, que el Miguel tenia un caràcter potent i el guitarrista, el Toni, també tenia un caràcter potent. Llavors, eren molt amics i s'odiaven molt a la vegada. I això, doncs, més o menys ho anàvem trampejant, però també va arribar un dia que ja va haver-hi, doncs, el típic que passa entre els grups, malentesos, no sé què i tal. Total, que el guitarrista també va marxar. Vam estar un temps buscant guitarrista, venia un que deia que s'havia pres les cançons i posava a tocar i estava amb un altre to i deies, segur que t'has après? Bueno, tot això són històries de bandes que ja t'haig d'explicar tu, no? I, bueno, quan ja vam tenir també més o menys la banda acabada amb tots aquests canvis, seguíem tocant i seguíem fent cosetes, vam parlar amb el Carlos, el trompetista cubano, per si ens volia ajudar a produir un tercer disc, com si diguéssim. I ell va dir que sí, que cap problema. Llavors vam anar a un estudi també, vam estar allà un parell de setmanes, i aquest disc musicalment ja realment hi ha una evolució musical cap a sons també més llatins i una mica més així, també perquè bàsicament pràcticament tot ho va fer el productor cubano. O sigui, va refer totes les percussions que havien fet, va gravar ell teclats i pianos, li va dir al baixista més o menys què tenia que fer. La guitarra crec que vam trucar al Toni, llavors el Toni es va animar a venir per gravar les cançons i tal, i realment el disc, o sigui, sona molt bé, està molt bé, i és una evolució de com havia començat el tema. I bueno, i al final, crec que fa com un parell d'anys ens vam com tornar a juntar per fer un parell o tres de concerts. Hi havia bastants membres nous, o sigui, els guitarristes eren nous, un dels percussionistes ja no estava, el percussionista, el King, tocava la bateria, llavors vam fer com una mena de matxembrat de les cançons actualitzades i tal, i bueno, vam fer 2 o 3 concerts i al final es va dissoldre. No va quallar. També perquè era una mica caòtic a vegades. Els assajos intentàvem quadrar coses i esto lo vamos a hacer así i això ho farem així i això ho farem així, i quan venia el moment, saps, cadascú allò. I clar, quan inverteixes temps, inverteixes energies i al final veus que la cosa no xuta, al final ho deixes estar perquè crema també. Sí que és veritat que a l'època que vam fer tants concerts, cada concert, o sigui, era una festa, perquè al ser música ballable, animada, tal, clar, sortíem d'allà eufòrics. A més, fèiem concerts com de 2 hores i mitja, o sigui, repetíem tot el repertori, ho fèiem una vegada i després ho tornàvem a fer perquè la gent estava allà, saps? I no, va ser una època bastant espectacular. I avui et deixaré amb un tema del segon disc, del Tanda Kundara, una cançó que es diu Tu, mi vida entera, que aquest era com una espècie de single que vam fer per treure el disco, però al final, coses que passen, que es queda allò en una cosa més en l'espai musical. Una cosa més per fer, Sí, però bueno, a mi de tant en quan m'entra la nostàlgia, em poso cançons d'aquestes i, bueno... I plores? No. No, home, no. No, al contrari, sinó... Sí, somric i penso, hòstia, doncs mira, una bona època que vam passar amb el Miguel. De fet, som amics, ens enviem missatges, ens veiem de tant en quant, ell encara em diu de vegades, ¿quieres venirte? No sé què, i jo, bueno, es que estoy un poco liado, saps? Però, bueno, va ser una bona època, i la banda de 6 a 8, la banda, forma part, en part de la història de la Universal. Sí, van estar aquí uns quants anys venint. I et deixaré us deixaré, aquest tema, a veure què us sembla. Doncs escoltem, endavant. Doncs pujo al volum i tiro el tema. Endavant. No sé si el aroma de tu piel o tu encanto personal, quizás
quizás el roce de tu pelo o tu mirada de cristal. Fácilmente veo en ti que eres bella en tu interior. Desde que te conocí, tal vez presentí que eras para mí de lo mejor. Cuando me enamoré de ti, eres lo máximo, eres sincera, lo más bonito de la primavera. Eres honrada, eres discreta, de lo más dulce, mi fiel compañera. Quiero pasar contigo cada primavera y decir tu nombre, ay, mi vida entera. Quiero pasar contigo cada primavera y decir tu nombre, ay, mi vida entera, ay, mi vida entera, ay, mi vida entera, ay, mi vida entera, pasar contigo cada primavera, ay, mi vida entera, ay, mi vida entera, ay, mi vida entera, pasar contigo cada primavera. Los años van pasando, ya la vida es un placer. Decir tu nombre, sentir el roce de tu piel, hacer canciones con recuerdos del ayer, sentir el miedo de que algún día tú no estés. Quiero pasar contigo cada primavera y decir tu nombre, ay, mi vida entera. Quiero pasar contigo cada primavera y decir tu nombre, ay, mi vida entera, ay, mi vida entera, ay, mi vida entera, ay, mi vida entera, pasar contigo cada primavera, ay, mi vida entera, ay, mi vida entera, ay, mi vida entera, pasar contigo cada primavera. Quiero pasar contigo cada primavera y decir tu nombre, ay, mi vida entera. Quiero pasar contigo cada primavera y decir tu nombre, ay, mi vida entera, ay, mi vida entera, ay, mi vida entera, ay, mi vida entera, pasar contigo cada primavera, ay, mi vida entera, ay, mi vida entera, ay, mi vida entera, pasar contigo cada primavera. No sé si el aroma de tu piel o tu encanto personal, quizás el roce de tu pelo o tu mirada de cristal. Perversions. Bé, perversions. Doncs ja sabeu, el de sempre, farem una versió i ja està, i podeu participar si voleu. Bueno, no la farem, posarem una versió, no? Bueno, és igual, jo la faig igual. Bueno, tu versiones, no? Tu versiones. I posarem una versió i ja està, doncs l'escoltem i la gaudim, i ja està. Sí, qui vulgui bueno, si endevinar poden... de qui és. Poden escriure missatges, poden escriure comentaris... Exacte. A veure si endevinen de qui és l'autor, qui és l'intèrpret... Exacte. I de quina versió es tracta. Exacte. Ja ho has dit tu tot. Bueno, doncs així ens despedim, no?, de tots. Sí, així doncs... Bon dia. Bona tarda. Bona nit. Adéu, adéu, adéu.
malson. Espera tant temps que ja no sé si estic despert o estic malalt. No hagués imaginat que aquesta son tingués final, però el sento tan a prop meu. Però si tingués la teva fe ens salvarien d'aquest món. Si pogués estar segur que tot això és un malson.